suspirar y habla el corazón de una sensación grande como el mar, algo entre los dos cambia sin querer, nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia soy. Hoy igual que ayer, pero nunca igual. Siempre al arriesgar puedes acertar tu elección final. Debes aprender, dice la canción, que antes de juzgar tienes que llegar hasta el corazón, cierto como el sol, que nos da calor, no hay mayor verdad, la belleza está en el interior. Nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia soy. Vas venir primer a cantar quan tot just començaves els assajos. Quan tot just estàvem començant, sí, sí. Després vas venir... Baixo el braç, eh? No, baixo-ho tot. No sé si et pots treure tot això, perquè No, deus tenir no. una calor horrorosa, no? És la meva sauna particular. Sí? He perdut 7 quilos, només. Però vius aquí dintre. Vic aquí dintre. Caram! Escolta, i si me'n compro un d'aquests? Oh, jo patentaré això. És un règim perfecte. La Mercè Martínez, com vostès saben, és una excel·lent actriu que està demostrant La Bella i la Bèstia que també és una excel·lent cantant. Va tenir, cap als matins, una gran deferència, i és venir a cantar, just acompanyada al piano, aquesta cançó, quan tot just la començava a assajar. Després se'n anava a Madrid a veure com ho estaven representant. Sí. Va continuar després els assajos per representar-ho a Catalunya, concretament a Barcelona, on s'està representant ara amb un gran èxit. I Després vas tornar al Liceu o al Palau. On vas venir a cantar? Amb els matins vaig venir al Liceu. Al Liceu, que per al mi va Liceu. ser un dels moments televisius que he passat més nervis de la meva vida. Més que ara? Sí, primer per venir als matins per primera vegada i després per anar al Liceu, que va ser una actuació meravellosa, va ser molt xulo. I avui, acompanyada d'una part de la companyia, ha tingut la gentilesa també de venir en directe altra vegada als matins, 5è aniversari, vas venir al programa 1000 i vens als 5 anys. Jo vinc a les imagina't. ocasions especials. Doncs t'ho agraïm moltíssim. Especial és aquest muntatge de La Bella i la Bèstia al Barcelona Teatre Musical, que poden continuar veient per continuar corroborant el gran èxit que té. Mercè, un petó molt Moltes fort. gràcies, Hi arribo o no hi arribo? I tant. Sí, molt bé. Gràcies. Un aplaudiment ben fort, senyores i senyors.